Cap de setmana intens per als equips de casa nostra. Després de l'aturada per finestres FIBA, el Baxi Manresa torna a jugar la competició de la Lliga ACB. Dissabte a 8:45 del vespre rebrà la visita del Fuenlabrada al Congost, amb la baixa gairebé assegurada d'Ismael Baco. Tant la grada animació com el club han fet una crida per a que l'afició vagi vestida de vermell. El partit el podreu seguir en directe per Ràdio Manresa. En Lliga Femenina Copa Catalunya, el Manresa es desplaça a la pista del CC. Si dissabte a la tarda aconsegueixen la victòria, les manresanes jugaran la fase d'ascens a la Lliga Femenina 2. En Lliga EVA de bàsquet, l'Artés rebrà la visita del Palma dissabte a les 5 i el Navàs jugarà a la pista del Sol Gironès a les 6 de la tarda. En futbol, el Centre d'Esports Manresa juga un partit transcendent al camp del Girona. El Girona és tercer, a només un punt de diferència del Centre d'Esports Manresa, que és el quart classificat de la tercera divisió. En futbol sala, el Covisa rep la visita del Segorbe, el Pujolet, a les 6 de la tarda. Els manresans aspiren a seguir fent-se forts quan juguen com a locals. En waterpolo, primera catalana masculina, el Manresa viatja a Mataró i el Sallent rep la visita del Sabadell, mentre que el femení del Manresa juga a Mataró amb l'objectiu de seguir mirant amunt a la taula classificatòria.